pares i mares. Els nens de segon han preparat l'obra de teatre en 3 botons. Esperem que us agradi. Una vegada hi havia un fuster a qui tothom anomenava 3 botons. Vivia en un poble molt poblat que com que no tenia diners no li encarregaven mobles nous i els 3 botons no trobava ell. Aquí ningú dona feina, hauré d'anar a un altre poble. Què fas, 3 botons? Em faig una caseta de fusta per anar a un lloc on pugui trobar feina. Els 3 botons es va fer una caseta tan petita que només hi calia ell i unes quantes eines. Fixa't, els 3 botons han fet una casa en rodes. Fixa't, els 3 botons s'han fet una flor. On passa la vecina Sina, te'ls hijos? Que te la veu, que posa en marxa la flor. Els 3 botons van marxar del poble seguint el camí. Camina, que caminaràs, es va fer de nit. Escolteu, escolteu, que és el de la tempesta. Dormir aquí que he fet prou camí. Obre'ns, sisplau, obre'ns els botons. Filla! Soc la teva tia Carmela. Estic xopa, deixa'm entrar. Endavant, entra. La casa és molt petita, però si tu hi caps, estaré ben content. On hi cap un, hi caben 2. Ho veus com hi cabem? Estic ben content! M'he quedat sola i he pensat que podria viure amb tu. Ara haurem d'anar a dormir. Bona nit. Obre'ns, sisplau, obre'ns. Filla! Soc una pobra dona viva amb el seu fill i sense casa. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si cabeu estaré ben content. On hi caben 2, n'hi caben 3. No el bellugarem. On hi caben 3, n'hi caben 4. Farem puntat. On hi caben 4, n'hi caben 5. Dormirem com una soca. On hi caben 5, n'hi caben 6. Ho veus com hi caben? Estic ben content! Obriu, sisplau. Filla! Sóc un genetari de la tempesta en dur la meva cabana. Endavant, entra. La casa és molt petita, però si cabeu estaré ben content. On hi caben 6, n'hi caben 7. Oh, com hi cabem? Estic ben content! Podem entrar passant la nit? Filla! Uns joves que anem a treballar fora i no sabem on dormir. Hem quedat sols com pollets. Ah, sí, deixeu-nos entrar, sisplau. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si cabeu estaré ben content. On hi caben 7, n'hi caben 11. Ho veus com hi cabem? Estic ben content. Obriu, sisplau. Filla! Soc la Villa. Plou molt, deixa'm entrar. Endavant, entra. La casa és molt petita, però si tu hi caps estaré ben content. On hi caben 11, n'hi caben 12. Ho veus com hi cabem? Estic ben content. Obriu, sisplau. Filla! Soc el criat del rei. M'han fet fora del palau perquè estava malalt. I jo soc la criada de la reina. M'han fet fora del palau perquè menjava una mica de pa. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si cabeu estaré ben content. On hi caben
acabin 14. Veus com hi cabem? Estic tan content. Obriu, sisplau. I ja, Soc el bufó del rei. M'han fet fora del palau perquè estava trist. endavant, entra, la casa és molt petita. On hi caben 14 n'hi caben 15. Estic ben content. Obren, deixem-nos entrar. I ja, som el rei i la reina i ens estem mullant. Endavant, entreu, la casa és molt petita, però si caleu estarem contents. Vista des de fora la teva casa semblava més xica. Hi ha alguna cosa que no entenc. De quina fusta te l'has feta? De fusta de castanyer. Potser no és una qüestió de fusta, sinó de cor. El grup d'aquesta casa l'has fet amb el cor. El cor és petit com un puny, però si un ho vol cap tota la gent del món. I aquesta qui és? Miri, la tia de Carmela que està sola al món. Una pipa amb els seus oficis sense casa. Un llenyaire sense cabana. Uns nens que han d'anar a treballar fora. L'avi Joan. Un criat i una criada que s'han fet fora del palau. Un bufó trist. Em pensava que era un bon rei. Mira quanta gent desgraciada que vivia al meu reialme. Quan pari la tempesta tot tindreu a mi. Tu ets un bon fuster, que serà-nos tota la feina. També m'ocuparé de tots els altres. El rei i la reina van complir les promeses. Tothom va tenir feina i casa on viure i al cap d'un poc temps en Tres Botons es va casar amb la vídua. Per jugar, els nens feien servir la caseta amb rodes. A dins hi cabien tots els marrecs del poble i si per tot negatiu volia entrar, també hi havia lloc per a ell.